Turís s'ha volcat amb la celebració de l'ofrena. Les comissions del municipi, que celebra les falles a final de març, ja han omplit els carrers d'emoció, música i color en aquest dia tan especial. Pues nada, el acto más importante del ejercicio y de la fiesta. Y todos los años lo hacemos, vamos por las principales calles del pueblo y acabamos en la plaza de la iglesia entregando las flores a la Virgen. Diferents falleres i fallers ens han donat el seu punt de vista sobre l'ofrena. Pues que és un acte molt bonic en el que agraïm a la Verge pues, tindre pues, les falles tan boniques com les tenim i agrair tot el que ens passa en la vida. Muy chulo, la verdad es que muy chulo. Es el acto que más me gusta. Pues es un acte molt emotiu perquè hi ha molta gent i hi ha molta gent i hi ha molta llum i estic vivint l'ofrena molt bé. És molt emocionant ser fallera major infantil. Molt cansant, perquè tens que fer molts actes i pues, això, pues, el cantar molt. Sí, sí, és molt important. Per a mi és el més emotiu. Per què? A mi, pues, perquè passes per la Mare de Déu, del teu poble, és molt bonic. L'acte, la veus ahí fora, en totes les flors. Són moltes les activitats les que s'hi han realitzat al llarg de la setmana fallera a Turís. Pues començarem el dimarts fent sopar de fallos d'honor, el dimecres tindrem sopar de disfresses i l'encesa de l'enllumenat i dijous la planta, ahir farem correfoc per la nit i pel matí per les proves farem passacarrer i avui pel matí teníem desfile de bandes i ara l'ofrena. I demà tenim la missa i per la vesprada concurs de xarangues i ja blan i la crema. Pues nosaltres fem el que és el diumenge per la vesprada, fem una cabalgata del foc. Que cada, en què consisteix? Conta'm un poquet. Cada any consisteix en una temàtica, per exemple, en guany pues, és d'àngels i dimonis, de bruixos, altres anys ha sigut de les estacions, cada any fem d'una cosa. Bueno, el dimecres, per exemple, per la nit, fem una baixada d'uns postmonuments, una batucada, per exemple, que és, no és a lo millor molt habitual en altres llocs, per exemple? Pues jugar i mirar falles i tal. Pues juguem, les processions són molt emotives i molt bé, la veritat. Per a les falleres, ser les màximes representants significa molt. Per a mi ha sigut molt. I a banda que ho he disfrutat moltíssim. En la meva família, el meu fill és el president infantil i m'he emocionat, és tot. Són unes falles molt intenses, les millors que se poden passar, molta alegria, moltes emocions i uns dies molt esperats i rodejada de molta gent que me vol i disfrutant a tope. Molt, molt diferent. No t'imagines com és. Quan eres fallera major, sí, és un gust molt diferent, molt més intens tot. A l'acte, les comissions falleres de Turís convidaren a comissions d'altres localitats. Pues normalment se conviden pues, a les de València, hi ha una comissió amiga de Mislata, de Liana, i no sé si alguna més, algun poble de Rodant, però ja no molt més. No, anem a València, passen les falles i venim així, són les falles. Unes falles que Turís ha viscut amb molt de sentiment i prepara amb il·lusió les pròximes.